Si haguéssiu d'escollir entre com i quan moriríeu, què preferiríeu saber? Clarament com. Com, perquè si és molt... Sí, perquè si és molt dolorós posar-hi remei. No. És a dir, et diuen com... Tu quan? Perdona? Jo com. Jo crec que... Clar, imagina't que et diuen com? Doncs moriràs d'una mort molt dolorosa. Doncs hi poses remei. No, tu vas treballant. Depèn, O perquè vas treballar, no et Però suïcides. amb el quan també O pots treballar-t'ho. et suïcides per no acabar amb aquesta... Clar. No cal suïcidar. Bueno, bueno, depèn, si no te la volen donar... Ostres, jo potser el quan, és una mica... Nosaltres també opinem que el quan... Sí. el quan ho veia claríssim, el quan. Sí, jo també. Un compte enrere molt clar, jo crec que Clar, Millor, així aprofites. però imagina't que et diuen 105 i dius, bueno... Me lo tomo con calma, però si et diuen 33... carrer. Si et diu 45, dius, me queden 3 anys. Vale, però si és una mort dolorosa. Però és que no la podràs evitar igualment, encara que Sí, la sàpigues pots evitar. Clar, però no saps quan. Pots posar fi a la teva vida per no haver de patir durant un any una malaltia llarga, enutjosa i dolorosa, clar. És veritat que si saps quan, t'allibera una mica. Clar. No? De dir, Sí. mira, ja està, serà aquest dia, doncs ja està.